Tots hem desitjat alguna vegada anar d'excursió al final de curs, anar a un lloc com Andorra i practicar esports d'aventura com el rafting o escalar muntanyes. Això és el que els passa als protagonistes d'aquesta novel·la. Igual que tots, ells també sempre han desitjat trobar algun misteri que perseguir. En aquest cas, es tractarà d'una carta xifrada d'un estrany professor, misteriós, que els introduirà en un món de llegendes i, sobretot, de fragments, de papers àrabs, de textos amagats entre les serres de la comarca del Camp de Túria. Allà, els alumnes de l'Institut de Cocentaina i l'Institut de Riba-roja s'involucraran en una història estranya, misteriosa. Una història que es donarà a conèixer un cas estrany de bruixeria, un cas que pot ser l'autor de l'Espill o Llibre de les dones, Jaume Roig, coneixia perfectament. I mentre resolen aquell misteri, també creix entre ells un altre misteri més bonic i més intens, la mort. I com totes dues coses, bruixeria i amor, de vegades van lligades, el resultat d'aquesta novel·la espero que us agradi.